de Déu i de Sant Sebastià Màrtir. Amén. Reunits a la Casa de la Vila el passat dia de Sant Esteve, la Junta, administradors, autoritats i socis, es procedia al sorteig dels procuradors per al proper any 2013. Honor que recaigué en els distingits senyors socis següents. Abat, Joan Antoni García i Cabetes. És bo? Bo! Prior, Joan Pozo i Mercè. És bo? Bo! Batlle, Jordi García i Serra. És bo? Bo!